Bon dia, què tal estan? Un dia de pluja a les nostres comarques, pluja que començava este matí de manera dèbil i dispersa, acompanyada de fang, les precipitacions, però esta vesprada s'intensificarà, vesprada nit i de sud a nord, la pertorbació que està recorrent la península ibèrica acabarà deixant precipitacions que seran destacables a les nostres comarques. Al llarg de les pròximes hores veurem l'evolució d'eixa nuvolositat i, de fet, en la imatge, en la seqüència d'imatges del radar, podem veure precisament eixa pertorbació avançant per la península ibèrica, si la tenim. De fet, destaquem que aquesta nuvolositat i aquestes precipitacions que estan afectant les comarques del sud, així està la part més activa de la pertorbació, encara estan per passar i, de fet, aniran travessant les nostres comarques en les immediates hores. Fins ara només hem tingut alguna gota perduda, algunes dècimes, de fet, inclús alguns litres i també inclús alguna tronada. De fet, a les comarques de l'interior la precipitació de Caudete de las Fuentes ha sigut acompanyada amb granís. S'han registrat al voltant de 3,3 litres per metre quadrat. A Villanueva de Viver, al voltant d'un litre. Com veuen, precipitacions dèbils a la resta d'observatoris, Calles, Portell de Morella o Manises han registrat 1 litre per metre quadrat i a Bétera s'han registrat 8 dècimes. Algunes dècimes més també a altres punts de l'Horta, i aquestes són les imatges de la pedregada que us comentàvem, pedra fina però que s'ha pogut veure al cas de Caudete de las Fuentes. Per tant, tronades a l'interior del nostre territori, molta nuvolositat al llarg de la jornada a la zona del Golf de València, com es pot veure des d'aquestes imatges que ens envia Vicent Sabater de la muntanyeta dels Sants, núvols ben enganxats a la costa i també cap a la comarca de l'interior, a les comarques de l'interior, al pas d'eixa pertorbació que encara ens ha de deixar precipitacions en les pròximes hores. De fet, ho explicarem en la previsió, però ara mateix el que hem d'esperar és un dia marcat per la nuvolositat, en contrast en el que ens espera demà, una vegada ja ha passat eixa pertorbació que ens tornarà a deixar el cel ras i amb una pujada de les temperatures que serà notable. L'evolució de la seqüència d'imatges del Meteosat ens mostra la borrasca que està afectant ja l'àrea mediterrània, com hem vist amb aquestes precipitacions de primeres hores del matí. Encara ha d'afectar de sud a nord bona part del territori peninsular, com podem veure en aquesta seqüència d'imatges, i, de fet, la nuvolositat ara mateix tapant el cel a bona part del territori peninsular. En l'ampliació d'aquesta imatge podem veure precisament tota aquesta nuvolositat ben enganxada a la zona del sud i de l'est peninsular, alguna clariana cap a la zona de les comarques centrals a primeres hores, però després aquests núvols avançant. La pertorbació travessarà la península ibèrica i demà ja estarà passada del tot. És un pas relativament ràpid i és per això que demà tornem a parlar de sol i amb el pas de la borrasca de llevant passarem a ponent, i això farà que les temperatures pugen de manera sensible en alguns punts, especialment a l'àrea litoral i al Golf de València. La situació pel que fa a les temperatures mínimes d'esta nit han pujat o han sigut elevades. A causa dels núvols també hem tingut uns valors que a les comarques de Castelló s'han quedat entre els 8 graus de Vilafranca o els 7 de Segorbe. 10 han registrat a Peníscola, l'Observatori del Gran Hotel, 11 a Vinaròs, 12 a Castelló i al voltant de 10 a Morella. A les comarques centrals hem tingut també valors elevats relativament i, de fet, parlem d'unes temperatures que s'han situat entre els 7 graus de Xelva o els 8 d'Utiel, 11 volem dir que han registrat a Xàtiva, Ontinyent o Gandia, i 12 a la ciutat de València. A Gandia la mínima ha sigut de 13 graus. Cap al sud, a les comarques del sud, parlem d'uns valors que situaven avui entre els 10 graus de la zona de Villena, els 9 d'Alcoi, 14 han registrat a Dénia, temperatures molt altes al litoral sud, al voltant de 18 a la ciutat d'Alacant, 17 a Elx o 16 a Orihuela, altres dels valors registrats al llarg de la jornada d'avui, de les últimes hores. Unes temperatures que, com els hem dit, sobretot en els valors màxims, demà experimentaran un ascens important, i és que la borrasca que ens està afectant avui, responsable d'aquestes pluges, es retira demà, es va cap a la zona del nord peninsular, del nord-est, i, de fet, de llevant canviarem a ponent. Amb el pas d'aquesta borrasca canvia en superfície la configuració del vent i això ens fa parlar d'un ambient completament diferent. De la humitat i la relativa fresca d'avui passarem a unes màximes que pujaran especialment en la costa i a un dia de sol perquè els núvols aniran escampant ràpidament. De fet, en la previsió de precipitació per a les pròximes hores es pot veure en els colors grocs, que és la precipitació més intensa, com al llarg de les pròximes hores, a partir de la vesprada nit, de fet, en forma de línia, travessarà tot el nostre territori i aquesta línia de pluges que acabarà afectant de nit i matinada totes les nostres comarques i deixant precipitacions, mentre que demà, ja a primeres hores del dia, haurà acabat de passar, només quedarà pluja a la zona de Castelló i ja podrem comptar amb un dia dominat pel cel ras. Acabarà la pluja a primeres hores, en el nord acabaran escampant els núvols. I en la previsió per avui
del que parlem és un dia molt ennuvolat, amb pluges que de sud a nord agranaran el territori, com els hem dit, sobretot entre nit i matinada hem d'esperar aquestes precipitacions que puguen ser localment o puntualment moderades, amb un ambient més fresc, que baixen avui les màximes, i amb un ambient caracteritzat pel vent allevantat, vent de procedència marítima que continua bufant en tota l'àrea litoral i especialment en el litoral sud. Per a demà, la situació serà completament diferent, ja els ho hem dit, esta nit acaba de passar la borrasca i anirà escampant igualment de sud a nord per a deixar pas a partir del migdia al cel ras a les hores centrals del dia, tot i que després tindrem creixement d'algunes nuvolades que podrien deixar ruixats. A primeres hores el que tindrem seran els núvols centrat sobretot a les comarques del nord, amb un vent que dominarà de llebeig o de sud-oest i amb unes temperatures que pujaran de manera sensible, especialment a la zona litoral. El ponent ajudarà que les temperatures pugen i de vesprada podrem tindre creixement d'alguns núvols, tot i que ja tendim a l'estabilitat, encara quedarà inestabilitat com per a poder fer créixer algun núvol a les zones de muntanya i deixar algun ruixat puntual. Vent que girarà a llebeig, també a les comarques del nord, a llebeig o ponent a tot el territori, també cap al centre. Destaquem que una vegada escampen els núvols d'esta nit, ens quedarà un dia dominat pel cel ras, però amb creixement d'alguns núvols cap a les zones de l'interior que no es descarta puguen deixar algun ruixat, inclús alguna tronadeta puntual. Cap al sud igualment i en les zones de muntanya la descàrrega freda encara deixarà possibilitat de creixement d'alguns núvols que podrien acabar en alguna gota esporàdica, tot i que a les hores centrals del dia ja s'haurà imposat el sol a tot el territori. Els dies següents no hi ha grans canvis, anem cap a una estabilitat de la situació meteorològica una vegada ens ha passat esta borrasca i de fet divendres tindrem domini del cel ras amb unes temperatures que podran pujar una miqueta més. Dissabte passa un front que sobretot a l'interior podria deixar algun ruixat puntual, en general alguna tronada cap a les zones de muntanya, però a la gran part del territori domini del sol i només pas de núvols, i diumenge un dia més tranquil on tornarà de nou el domini del cel ras a bona part del territori. Per tant, per davant una jornada marcada per eixa borrasca que avui ens deixa un dia ennuvolat, un dia tapat, amb pluges que poden ser significatives entre la nit i matinada i que demà ja estarà passada del tot, ens donarà de nou un dia dominat pel sol i de vesprada podria ser que creixera alguna pluja, alguna tronada a les comarques de l'interior sense més transcendència, per a divendres tornarà a tindre un dia dominat pel cel ras. Els recordem que l'actualització de la informació meteorològica tindrà lloc esta nit després de l'informatiu de les 8:30 i l'adreça a la que poden enviar imatges, oratge@tvmediterraneo.es.